Jo soc Àlex Andrés, professor de l'Institut Clos del Moro, de Sagunt, i soc professor d'arts escèniques i de música, cada vegada més d'arts escèniques. En un poble com Sagunt, que és gran, però justament per això també té una sèrie de problemàtiques, que ja n'hi hagi un col·lectiu de gent jove que sàpiga que l'art serveix també per a no només denunciar, sinó que busca treure coses i treballar-les. Soc Aitana, de Rocambolès Teatre, i estic així com a tallerista en el projecte Aplec en l'IES Clos del Moro. Som una companyia que sempre hem treballat a partir del teatre social. En aquest cas hem treballat a partir del teatre imatge i hem creat una peça escènica durant 7 sessions on anem a transitar per diferents imatges sobre els temes que les joves han elegit, els temes que elles han volgut treure a la llum, perquè el teatre imatge sempre té aquesta cosa que a partir del cos i no del text treu a la llum temes que volen ser escoltats. Jo soc Rafeta, de Rocambolès Teatre. Hem plantejat aquest projecte com un projecte de creació col·lectiva. Nosaltres proposàvem coses, maneres de fer, està clar, tota la metodologia del teatre imatge, el teatre de les oprimides, però ens interessava molt el seu punt de vista i el que ens puguen aportar, tant temàtiques com en la pròpia creació que, a partir de les nostres indicacions breus, senzilles, han construït. També ha sigut molt interessant la part de creació col·lectiva, o creació individual, millor dit, a partir de fotos familiars, persones nostres, i han creat textos a partir d'aquestes fotos. I ha sigut també molt interessant, una creació lliure. Pues una experiencia inolvidable y creo que nos hacía falta como grupo, nos ha unido mucho más y yo creo que hemos crecido y aprendido cosas que se nos van a quedar en el corazón. ¡Oh!